retiro. Veure aquests actors amb uns altres registres m'ha agradat molt i la temàtica per fer pensar una mica. Pel·lícula Nancy a l'Auditori del Hotel Melià. M'ha agradat bastant, és un tema molt sentimental, la direcció de fotografia estava molt bé, el Festival de Sitges, i la veritat és que molt guai, m'ha agradat molt, és molt interessant, hi ha moltes coses a veure i ho estic disfrutant.